I a Manacor l'Ajuntament tenia previst que avui es començassin les obres per desviar els serveis que passen pel pont del Ribot de Porto Cristo, però la imatge a primera hora era la mateixa de les darreres setmanes, amb el pas tancat a vehicles i vianants per ordre judicial. Les negociacions que manté el consistori amb els veïnats afectats per arribar a un acord d'indemnització són probablement el motiu de la paralització. Des de les 11 es celebra a Manacor un ple on no estava previst tractar aquest tema, però que ha acabat centrant bona part del debat. Segons el Val, Antoni Pastor, si s'arriba a un acord, els tribunals haurien de tenir en compte perquè els veïnats denunciants estarien emparats per la compensació econòmica i així s'obriria la possibilitat de salvar el pont. Doncs sí, perquè és un nen menor del que no pensàvem, perquè